Les activistes Amar Ta i Anna Surra han parlat sobre Síria i els refugiats. La xerrada s'ha organitzat a l'Avenç, Centre Cultural d'Esplugues, on totes dues han fet una crida a la societat civil a demanar als governs aturar una guerra complexa i amb molts interessos econòmics per part de les grans potències. Els polítics són moltes vegades uns psicòpates, però nosaltres els hem escollit. Amb aquesta declaració d'intencions, Sama Tahar ha començat la xerrada sobre Síria, els refugiats i les dones. Tahar, experta en internacional i al món àrab, ha reclamat a la població que demani la fi de la guerra a Síria, ja que el conflicte de refugiats és únicament una petita part. Reivindicamos que las políticas públicas no se quedan en eslogan y declaraciones vacías. No se queda la necesidad del pueblo sirio. Está en nuestra mano salvar a muchas personas, a miles de personas, a cientos de niños que han perdido a sus padres, que están en las calles, que tienen frío, que tienen hambre, que están víctimas de las mafias de tráfico de personas, mafias de tráficos de órganos. Protegemos a estos niños. Des de l'inici de la guerra de Síria el 2011, les xifres de morts, desplaçats i refugiats no són clares segons Tahar. Tampoc ho són les solucions que, segons Anna Surra, no deixen de ser inútils i no es porten a terme pels seus governs. Y ahora lo que estaban haciendo era darle dinero a Turquía para que lo frene ahí. A Grecia le estaban diciendo que le iban a cerrar su frontera porque si ellos recibían gente, que se quedaran ahí adentro y se bancaran como pudieran. Esas son soluciones malas a las consecuencias. No atacan ni las causas y las consecuencias la enfrentan mal. La xerrada ha finalitzat amb preguntes i respostes dels assistents que han fet notar a Anna Surra, que també fou refugiada anteriorment, la impotència per no tenir una forma clara d'ajudar a la població de Síria. Una vegada més, segons Anna Surra, els conflictes bèl·lics són una excusa perquè les grans potències mundials, com Estats Units i Rússia, medeixin les forces a la perifèria. Yo pienso que van a quedar igual.